Som Senio i el Cor Brutal i estem encantats d'estar així a tocar-vos unes quantes cançonetes, després vindran becaires i anem a començar per la primera cançó que es diu Com pot ser. S'està fent tard, és hora de deixar-ho estar, prompte vindran les ganes d'oblidar tot això que ara ja està fent tanta pudor que no mos deixa respirar. És circumstancial, casual i conjuntural que el meu cos calent trobi a faltar el teu, però se me passarà quan els dies et retornen a l'anonimat. El sentit comú no et deixa maniobrar i dins del teu cor, que era un hort, has obrat un immens solar que està buit per a llogar a qui puga edificar entre tanta frivolitat. De tantes coses que ja no farem i de tantes altres que ja no ens regalarem. No com pot ser que només tinga temps i que l'aire se m'enreden els buders. Sé de tantes platges per les que ja no mos revolcarem nuets i tantíssimes postures que ja no provarem. No m'ho crec, com pot ser que si ja no penso en tu el món tinga la forma del teu cul. Però quina de les tres? La toquem després per acabar, ¿vale? La primera. És que per deixar ja no puc cantar ninguna més. Però sé. Que valencià, home. Sí, claro. Anem a fer la cançó que dona títol al disc, que es diu El poder del voler. El poder del voler és el disc, el poder de voler és la cançó i el poder de voler és el que estem fent pràctica ara mateix així. Val? Això tenir tanta policia fora, estan acollonats. A tots que porteu coleta i barba, no sé jo, El poder de voler, la primera volta en la vida en format acústic. Anem allà. No creus que amb lo que està passant és desmoralitzant que a cada nit dormida tu i jo siguem més estranys? Sé que són els diners i les coses que no fem, però lo que ens separa és lo que ens junta. El mal comença quan el cos no s'alimenta i l'hedonisme és
sols un munt. Parat i pensa en tota la ràbia que ara ens entra i aprofitem-la pel futur. Ella comença a sospitar que allò funciona mal cada vegada que ell treballa en una altra ciutat i torna ben valent i es conta lo que ha fet i com disfruta tant sense la placa. Però ella ja no tremola perquè sap que ha arribat l'hora d'anar-se'n amb els seus fills, que la violència de la feina dorm a casa entre ella i el seu marit. Ell passa la corda per dalt i fa el nuc sense tremolar i puja a la cadira abans que arriben del jutjat i pensa en els xiquets i en tot el que ha fet per ells i en que no podrà deixar-los ni una casa. Però la ràbia ja és més forta que la pena i se'n va corrent d'allí. I el director ja no riu quan veu com entra i trau el rifle de l'abric. El voler és lo que ens salva, el voler els executarà. El voler és lo que ens salva, el voler els executarà. El voler és lo que ens salva, el voler els executarà. El voler és lo que ens salva.